Vaig començar quan vaig deixar... Bueno, era cadet, tenia 14-15 anys. La meva evolució com a jugador probablement ja no tenia massa recorregut i un company que llavors havia començat me va oferir la possibilitat de començar a arbitrar partits d'escola i tal, no? I va ser així com va succeir la cosa, no? I això ja em fa una pila d'anys, no? Ostres, van passar bastants anys que vaig estar entre l'escola, categories inferiors, tercera, segona, primera catalana, potser. Llavors va arribar un punt d'inflexió en què va ser un any que ho vaig deixar una mica, vaig deixar el món de l'arbitratge i la mateixa persona que en el seu moment me va captar va ser la que, passat aquell any, com una espècie d'any sabàtic, va ser el que em va dir que me va tornar a venir a buscar, em va preguntar per què havia succeït tot allò, no? I me va convèncer per tornar-hi, no? Llavors va ser el punt en què vaig dir, ostres, si he de continuar dins del món de l'arbitratge té que ser de manera seriosa, no? De manera començar a entrenar, començar a aprendre'm les coses molt més seriosament, treballar molt més en reglament, treballar la mecànica. Llavors els mitjans que teníem en aquells moments eren molt limitats, no? Però va ser probablement el punt d'inflexió, no? Doncs des de segona catalana, primera catalana, recordo l'any de primera catalana a Copa Catalunya que ja vaig pitar una fase de campionat, fase final de júnior preferent, recordo que estava el Barça, el Joventut i tot això. A partir d'aquella temporada vaig anar amb un intersector que es jugava abans, era àrbitre de Copa Catalunya i vaig anar a un intersector que vaig anar a Cartagena. Vam anar diversos àrbitres catalans i allà vaig aconseguir l'ascens a la Lliga EVA, que és ja a nivell nacional, no? Vaig estar una temporada a Lliga EVA i aquella temporada, al final de temporada, vaig anar a un campionat d'Espanya júnior masculí, a Villagarcía de Arousa. I aquell any llavors no existien les categories intermitges, llavors passaves de la Lliga EVA a la LEP, a l'actual LEP Or, que llavors era la LEP, que només existia aquella categoria, vaig fer el SAR a la LEP. I d'allò ja em fa, 18 anys que estic a la LEP i les fites durant aquests anys, ostres, he aconseguit anar a diverses copes del Príncep, copes de la Reina he anat a 2, copes del Príncep me sembla que n'he fet 3 o 4, i després molts partits de lliga regular, de play-off, moltes temporades he estat pitant partits de play-off, finals de play-off. Jo al llarg... Anteriorment, abans d'incorporar-me com a tècnic a la Federació Espanyola, a la FEP, ja havia estat durant un temps, vaig portar un temps a l'escola i el comitè d'àrbitres aquí a Lleida. El que passa és que durant tots aquests anys intermitjos, tant per la part arbitral meva, que suposa molt de temps, com la part de formació que feia allà a nivell d'àrbitres d'EVA i de campionats d'Espanya, anteriorment ja havia estat formant, el que passa és que ara feia molt de temps que aquí pràcticament no participava, o la meva participació era molt mínima. I em van oferir la possibilitat, vaig estar parlant amb les persones d'aquí de la representació territorial. Jo, de fet, ja feia un parell d'anys que tenia una mica el cuquet, perquè, ostres, jo he sortit d'aquí, i sí que és veritat que durant anys vaig estar treballant moltíssim aquí a la representació, però ara feia uns anys que no feia quasi res. I l'arbitratge m'ha donat moltíssim a nivell personal i crec que una part de tot això que m'ha donat i que ve d'aquesta representació hi havia de tornar amb la meva experiència, amb tot el que jo pugui aportar com a àrbitre. Durant tots aquests anys jo he estat fent formació amb àrbitres de la Federació Espanyola,
però bueno, una mica el que he anat aprenent durant tots aquests anys i amb diverses coses que o sigui, tot el que jo puc aportar com a àrbitre a nivell d'experiència o a nivell tècnic, i a part una formació especial, o a part que he fet jo perquè creia que era necessària, me vaig formar com a coach, perquè una part important del treball dels àrbitres no és només tècnic, sinó és a nivell personal, no? Llavors, la feina que desenvolupo aquí amb els àrbitres era bàsicament molt de seguiment, i seguiment, jo el que he vist durant tots aquests anys és que el més important és el seguiment bastant personalitzat amb els àrbitres. No fer-ho de manera global, sinó anar persona a persona i marcant objectius amb cada un d'ells, què és el que necessiten, i sobretot incentivar-los perquè ells siguin els que es marquin objectius. Tu els guies i els dius què és el que vols aconseguir, cap a on vols anar, no? I que ells a poc se vagin marcant objectius i que durant la temporada tu vagis estructurant tota aquesta feina, no? Perquè aconsegueixin arribar, o com a mínim jo no puc garantir que ho aconseguiran, però sí que podem garantir la feina i aquests objectius que es van marcant ells. Sí, estic convençudíssim. Amb els àrbitres que he vist des de començaments de temporada, sobretot en primer lloc per la motivació i per les ganes que hi posen, però també és cert que hi ha uns quants nois amb força talent, amb capacitat de progressió, no? I tenim àrbitres a totes les categories, tenim àrbitres a Copa, Primera, Segona Catalana, s'està fent una feina diguem-li de tecnificació amb alguns d'ells, no? Perquè són els àrbitres potser una mica amb més capacitat de progressió, no? I estic convençut de que algun d'ells, no molt tardar, podran anar donant passos cap amunt i que poden assolir categories més altes. While you've been walking through this so-called town without me by your side. Un bon àrbitre. Important, molt de compromís, important, molt d'esforç, important, molta constància, és molt important ser molt constant, tant amb la tasca que fas fora de la pista, tant de formació, com el que fas dins de la pista. Un puntet de talent, però això és innat en cada un, però si realment el talent no l'arribes a tenir tot el necessari, però sí que tens molt de treball, jo per tots aquests anys, molts dels àrbitres que he vist, hi ha àrbitres que tenen molt de talent, però en canvi altres que són molt treballadors i ho aconsegueixen a base de molt esforç, no? Amb la qual cosa, esforçant-hi molt, també pots arribar a aconseguir-ho. Potser l'esforç és un dels més importants, aquests 3 o 4 que he comentat, la constància i les ganes, moltes ganes. Doncs jo els diria, sobretot, que ho provin perquè seran feliços. I la felicitat que te dona l'arbitratge, tenim una mica estereotipat, no?, el tema de l'arbitratge, i avui en dia puc assegurar que disfrutem moltíssim a la pista els àrbitres. És una manera, és una part més de l'esport, hi ha els àrbitres, hi ha els jugadors, hi ha l'entrenador, hi ha els públics, i els àrbitres formem part d'aquest esport, no? Ens entrenem molt, ens esforcem molt, i la recompensa també és gran, no? Fas grans amics al món de l'arbitratge, amb el pas del temps viatges, aconsegueixes o vas a ciutats noves, tens bons amics tant dins com fora de l'arbitratge, tant les persones vinculades a l'arbitratge com a vegades inclús amb entrenadors o amb jugadors. Vull dir que ho veiem com un esport i com una tasca que els donarà molta satisfacció. Jo porto molts anys dedicant-m'hi i us puc assegurar que ho he disfrutat moltíssim i ho continuo disfrutant amb la meva edat encara. Amb la qual jo animaria a tots o a qualsevol jugador que estigui en actiu, que ho provin perquè ho poden disfrutar molt i poden allargar moltíssim més la seva carrera dins d'aquest esport i que s'ho passaran molt bé.